Hola a tothom, som els Taps i avui us volem presentar el nostre nou videojoc. Hola, sóc l'Aleix i m'he encarregat de la programació dels personatges. Hola, jo sóc líder i jo m'he encarregat de la programació i del disseny. I entre els dos ens hem encarregat de la programació de les animacions. Per què hem creat aquest videojoc? Hem creat aquest videojoc perquè ens agrada jugar a videojocs i a part perquè volem que la gent augmenti l'hàbit de menjar més saludable. L'objectiu del videojoc és menjar 3 menjars saludables que són la poma, el plàtan i la síndria i has d'escapar dels dònuts. Els 3 aliments que has d'agafar són els que es situen a baix de la piràmide dels aliments, que és a dir, que es pot menjar gairebé sempre. I els dònuts, que són els que t'has d'escapar, són els que es situen a dalt de la piràmide i només es poden menjar de tant en tant. Com l'hem fet? L'hem fet amb la web Scratch, que utilitzant les programacions com bucle, besar, repeteix... Espereu que us agradi. Creieu que som uns cracs en els hàbits saludables? Us animem a jugar!